Els cartells indiquen que aquesta és una zona militar, propietat del Ministeri de Defensa, però turistes i residents ignoren les senyalitzacions. L'antic quarter de Rafalbatge, Calvià, és ara una zona de passeig de 700.000 metres quadrats, ubicada en una àrea natural d'especial interès. Fa aproximadament 20 anys que els militars es començaren a retirar d'aquestes instal·lacions. Des d'aleshores, ningú se n'ha fet càrrec i aquest és l'aspecte que presenten actualment. Antigues dutxes que cauen, sostres esfondrats i parets pintades. Els caps de setmana, les casernes abandonades serveixen per fer-hi botellot i també s'hi poden veure restes de barbacoes improvisades. Això és una àrea que té el risc d'incendi més alt del municipi. Imagina't el que pot passar, una flama, una foguera. La regidora no adscrita, Isabel Manresa, ha registrat una moció a l'Ajuntament per demanar a l'equip de govern la compra dels terrenys. Assegura que la gestió del Ministeri de Defensa es nul·la. No hi està fent absolutament res més que posar lletreros d'accés restringit. Jo crec que un diàleg amb ells crec que podria donar producte. Precisament per tal d'aglutinar els terrenys militars amb els de propietat privada que conforma l'anell de Rafalbeig, un total de 780 hectàrees, el consistori calviané ha iniciat converses amb el govern central. Estamos en conversaciones justamente hace una semana pues, con el comandante general de Baleares pues, para sentarnos en una mesa mixta de defensa y el ayuntamiento pues, para ver cómo podemos garantizar que esta zona de Rafalbeig, Banco Ibiza, que es militar, pues que en la desafección no acabe revirtiendo a los antiguos propietarios y de alguna manera quede como público, pero con la posibilidad de que ojalá fuera parte de ese parque natural y por lo tanto el acceso de todos los ciudadanos estuviera garantizado. De moment, aquesta protecció haurà d'esperar, ja que encara no hi ha terminis establerts per a la creació del futur Parc Natural de Ponent.